Bon dia. Som aquí al Cercle de Gràcia, que avui farem un reconeixement a una figura molt important en el món dels esbarts, com és el Xavier Bagà. Avui s'ha fet un esdeveniment on s'han agrupat diferents esbarts, diferents persones amb qui tenien molta relació i han volgut fer-li aquest reconeixement per tota la seva tasca al llarg de tota la seva vida en relació amb el món dels esbarts. I així que estem molt contents de poder estar aquí tots junts compartint aquesta estona i perquè el Xavier Bagà s'endugui aquest record que segur que serà molt i molt emotiu. Així que anem a preguntar-los a la gent que trobi per aquí a veure què ha significat per ell o per ella en Xavier Bagà. Vinga, som-hi? Primer de tot, que estem aquí per tu, perquè per l'Esbart has sigut un membre important i sempre ho seràs. I et farem aquestes peces amb molt d'amor, com sempre has dedicat tu a l'Esbart, i que estem molt contents i ja ho saps, que l'Esbart Joaquim Ruyra és part de la teva família i això quedarà per sempre. T'estimem, Xavi! En Xavier va arribar en un moment en què es va trobar un grup superdivers de gent, edats, de nivells, de tot, i va saber posar-ho tot en comú, treure el suc de tothom i fer un conjunt supermaco. Així que vam estar supercontents l'època que ens va dirigir i en vam aprendre moltíssim. El Xavier va vindre a fer una prova per veure si seguiria o no. Jo quan el vaig veure i va marxar, us vaig dir, si us el deixeu perdre, malament. Va vindre de seguida, es va quedar i els muntatges preciosos, tot, és que és encantador. Ets un tio que et vas posar sèrio amb nosaltres i ens vas ensenyar molt, però sempre des del respecte, des de la comprensió amb els que teníem, sobretot com jo, amb unes certes limitacions com se digui, de moure's, que va ser una època molt bona i guardem molt bon record i per això estem aquí, per fer-te companyia en aquest espectacle que es diu Ballem amb el Xavier. Que moltes gràcies per tot el que has donat a l'Esbart i també vam coincidir amb tu, ens vas donar l'oportunitat de formar part del Trencanous del Ballet Nacional, així que moltes gràcies. Esperem que hagis gaudit aquesta tarda i que sàpigues que t'estimem. Gràcies al Gonçal, que ha estat amb el so, i a l'Àuria amb les llums. Gonçal, música!